Vols ser el primer en assabentar-te del que passa a Sant Andreu? Ara ho tens molt més fàcil que mai. Tan sols tens que enviar un WhatsApp al telèfon 694-4914-59 amb el teu nom i rebràs totes les notícies directament al teu mòbil. Així de fàcil. Sant Andreu Televisió, més a prop teu. Setmana negra al Baix Llobregat. Ahir al vespre, al carrer 11 de setembre de Sant Boi de Llobregat, una nena de 4 anys va morir presumptament a mans de la seva mare. De fet, va ser un dels germans que va alertar al 112 per informar dels fets. Els equips mèdics no van poder salvar la menor, tot i practicar-li la reanimació forces minuts. Aquest matí, a les 12 en punt, l'alcaldessa Lluïsa Moret i tots els grups han aprovat un manifest que més tard s'ha llegit a la plaça de la Vila. Ahir, 16 d'abril, Sant Boi va viure uns fets que ens han omplert de tristesa i commoció. La pèrdua, en circumstàncies molt doloroses, d'una nena de 4 anys a la nostra ciutat. En representació de tots els membres del consistori de la ciutadania de Sant Boi, volem manifestar la nostra consternació, el nostre dolor davant d'aquest tan trist succés i el nostre rebuig a qualsevol tipus de violència. El consistori també ha aprovat en aquest ple extraordinari urgent 2 dies de dol, on les banderes onejaran a mig pal. Decretar 2 dies de dol oficial al municipi de Sant Boi de Llobregat des de les 12 d'avui, diumenge, 17 d'abril del 2016, durant els quals les banderes onejaran a mig pal a la façana de la Casa de la Vila i en els diferents edificis oficials. La família té un negoci de productes alimentaris a prop del seu domicili i fa quasi 10 anys que viuen al municipi, per això eren molt coneguts a la zona.